La institució va ser creada l'any 37, durant la República, en plena guerra, per donar suport als nostres escriptors, per fer present la literatura en la societat i per fomentar la lectura. Fa 75 anys i des de fa 25 anys, des de la institució treballem per això. Això és el que hem intentat mostrar a l'exposició i en aquest context hem convocat aquesta jornada d'avui, en la qual hem creat un programa que vol ser també una mena de calidoscopi de les diverses coses que fem des de la institució. L'absència de memòria des de l'adolescència em va fer replegar trossos de vida amb els quals feia paraules. Paraules que amagaven uns petits arxius amb etiquetes per no oblidar els noms de cada cosa. Posava el pit en la seva feina. Dida. Cadascú és com és. A ella li agrada que la toquin molts a la vegada. Sinfonia. No és mala cosa ni rostida ni com a pecat. Carn. Milky Way. La Via Làctea. What is this river? Què és aquest riu d'estrelles que com anell guarnit de pedres fines senyeix la immensitat de l'hemisferi? Jo ho pregunti als mitòlegs. Doncs avui aixequem la copa per això, per continuar la lluita, perquè les lletres ens acompanyin en el dia a dia. I jo me'n sé una, però és més pròpia de casaments, que diu així: la copa és prou ample, bevem-hi tots dos, del vi de la vida, del vi de l'amor. Ta boca i la meva s'uniran en un bes i com que si no, no rima, bevem-hi tots tres. Vull brindar pel fet de llegir. Vull brindar per les lletres, en totes les seves combinacions possibles i en totes les seves manifestacions possibles. Visc i torno a reviure cada poema, cada paraula. Estimo tant la vida que la faig meva moltes vegades. Visc i torno a reviure cada poema, cada paraula. Estimo tant la vida que la faig meva moltes vegades. I visc i torno a reviure cada paraula. Estimo tant la vida que la faig meva. Estimo tant la vida que la faig meva moltes vegades. Diumenge de la Portella, la primera vegada, codim. Per escoltar els passos d'una parella. Les prades americanes permeten de dur-nos. Tornen de volta, anar a la poixa del camp de Marina Morena.